Petjada catalana. Històries de catalans que han deixat petjada indrets al món en petjada catalana. La fundadora del primer jardí d'infància públic d'Amèrica Llatina. Enriqueta Compte i Riquer, nascuda a Barcelona el 1866, arribà de petita amb la seva família a Montevideo. Va estudiar magisteri i va viatjar per Europa amb una beca per conèixer les noves corrents pedagògiques. El 1892 fundava a Montevideo el Jardín de Infantes número 213, el primer jardí d'infància públic d'Amèrica Llatina. Introduí mètodes de l'escola nova, per tal de desenvolupar les capacitats dels infants afavorint la seva individualitat i creativitat. L'ensenyament que proposava es basava en les igualtats socials i en la superació de prejudicis. Vivia al mateix edifici de l'escola, a la qual s'hi dedicava amb devoció. Cada vegada que s'obre a la meva escola, dues inquietuds porto a dins. Feliç si les puc satisfer. Provar alguna cosa nova i buscar corregir els defectes del dia anterior. El seu compromís social la portà a la lluita pel paper de la dona a la societat i la defensa del vot femení. El 1949, Enriqueta Compte moria a Montevideo. Anys després, la ciutat li dedicà una estàtua de bronze al Parque Rodó. Al barri de la Guada, un carrer i el jardí que va fundar porten el nom de la pedagoga uruguaiana nascuda a Barcelona. Podeu trobar més informació d'aquesta empremta i moltes més al mapa de Petjada Catalana i al web petjadacatalana.cat.